Al voltant d'unes 2.500 plaques solars són les que l'empresa Sant Jaumina Pagès Valentí ha col·locat sobre els 14.000 metres quadrats de superfície de les seves instal·lacions, situades al polígon Pla de Poliger. Ja feia temps que aquesta empresa de filatura volia fer un pas més cap a la sostenibilitat. Ja fa molts anys que estem pensant en poder tenir autoconsum, però la normativa no ens ho ha permès. Des del mes de gener vam decidir poder tirar endavant aquest projecte, no només per un tema econòmic, sinó també per un tema de minimitzar la nostra petjada. El tèxtil és un sector que contamina molt i dins el nostre pla estratègic diguem que la sostenibilitat ambiental és un dels eixos principals. En un mes i mig s'han instal·lat tots els panells, han aprofitat tota mena d'espais, fins i tot les marquesines, on hi aparquen els vehicles. Fotobola és l'empresa que s'ha encarregat de fer la instal·lació. Tot i que l'empresa no ha parlat de xifres concretes, asseguren que les plaques suposen un pas important cap a l'estalvi energètic i a la vegada econòmic. A una hora punta no tenim el 100% de l'autoconsum, però podem arribar-hi. El que passa és que és una empresa que treballa de dia, de nit, amb la qual cosa, doncs, seguim depenent molt del consum de la xarxa. Per a aquelles empreses que s'ho poden permetre, accions com aquesta suposen esquivar una mica l'elevat preu de la llum. Tot i així, cal tenir en compte que empreses com aquesta de Sant Jaume de Llierca funcionen tot el dia i el gasto energètic és elevat, com tots el pateixen. No teníem idea de que realment pugés tant, perquè nosaltres seguim depenent molt més de la xarxa que de l'autoconsum per les hores que treballem. Però, bueno, és una situació molt complexa perquè realment les empreses que tenim molt de consum energètic ens està portant problemes. Per tant, crec que és una bona decisió.